Pasqua de les Avellanes. Al monestir de les Avellanes, Lleida, un bon grup de joves es troben uns dies de Setmana Santa per celebrar la Pasqua, la festa dels cristians, fent memòria dels darrers dies de Jesús de Natzaret. Tots ells comparteixen alguna cosa que els mou, que els dona sentit al que viuen en el dia a dia. Ben segur que no tenen res clar en temes de fe, però estan cercant. Malgrat això, tenen en comú que els apassiona viure la vida, continuar cercant i creixent, donar-se als altres. I es troben per celebrar-ho. Pasqua d'Avellanes són 4 dies especials en un entorn especial. Doncs com una manera diferent de viure la Pasqua. Un punt de trobada i una bona experiència que cal viure. Doncs la veritat més difícil definir-la perquè la Pasqua de les Avellanes és un cúmul d'emocions, no? És una experiència de fe, és una experiència de pau, és de compartir, de trobar-te un mateix, és deixar fluir les emocions. Per mi la Pasqua de les Avellanes és espiritualitat i prendre consciència del jo com a persona, filla de Déu. Per mi la Pasqua és simplement una setmana, 4 dies de tranquil·litat i de retrobament. Per mi la Pasqua d'Avellanes el que suposa i el que ha suposat durant aquests anys és un moment de trobar-me amb mi mateix. Trobaràs deserts, penya-segats, forats i rius. Sentiràs la veu dins teu que alguna terra... El que m'aporta és moments de trobada amb mi, amb els meus companys, vivències personals i també moments de trobada amb Jesús. Doncs conèixer gent, compartir bons moments i una experiència que carrega les piles. Un impàs, no? Un moment de serenor, un moment de tornar-me a trobar amb mi mateix i una experiència de fe. I a mi m'ha ajudat a obrir una mica fronteres. Sentir-me acompanyat. M'aporta moltes vivències i moments compartits. És una parada per poder pensar quin camí he recorregut i quin camí vull recórrer. Algú que vol participar i no sap si fer-ho o no, li diria que ho provés. I que llavors, un cop ho hagi provat, que decidís si vol repetir o no l'any següent. Vine, prova-ho i viuràs noves experiències. Que no t'ho pensis, que t'hi apuntis sense pensar-hi, que tinguis la ment oberta, que siguis tu mateix i que tot vindrà per si mateix. No tinguis por. Il·lusiona't i viu-la perquè val la pena. Atreveix-te que no t'arrepentiràs. Que si vols viure emocions fortes i veure en primera mà una cosa diferent, doncs que t'hi arrisquis, no? Que t'hi llencis. Endavant. Si portes la pau que sigui ben ferma, si portes la llum que sigui l'eterna, si ets de terrissa que no estigui resseca, si vols ser aigua viva inundant la terra. Si abraces la creu ja no miris enrere, si ets testimoni sabràs què t'espera. Si tu ets amic, sigues porta i finestra, perquè tu ets camí, però no camí de pedres. Obrint la mirada, somiem coses noves, saltem dins de l'aigua i obrim bé les portes, trenquem vells esquemes i estructures mortes. Encara que joves també tots som església, som gent amb somnis que estima la terra, volem la justícia, el rebuig a la guerra. Som futur joves, segur que imperfecte, potser amb inconsciència també. Tots som església. Si tu ets la porta que no sigui l'estreta, tu ets fruita bona que sempre refresca. Si tu vols ser pa, acull i alimenta. Si et dones per just, estima.
acceptis que pot ser la sal de la terra. No busquis riquesa ni honors de cap mena. Tu ets evangeli, tu ets vida plena, tu ets l'esperança d'una nova església. Obrim la mirada, somiem coses noves, saltem dins de l'aigua i obrim bé les portes, trenquem vells esquemes i estructures mortes, encara que joves també tots som església. Som gent amb somnis que estima la terra, volem la justícia, el rebuig a la guerra. Som futurs joves, segur que imperfecte, pujant i consciència també. Tots som església. Obrim la mirada, somiem coses noves, saltem dins de l'aigua i obrim bé les portes, trenquem vells esquemes i estructures mortes, encara que joves també tots som església. Som gent amb somnis que estima la terra, volem la justícia, el rebuig a la guerra. Som futurs joves, segur que imperfecte, pujant i consciència també tots som església. Obrim la mirada, somiem coses noves, saltem dins de l'aigua i obrim bé les portes, trenquem vells esquemes i estructures mortes, encara que joves també. Tots som església.